Aquesta fira la fem des de l'any 95, des de fa 4 o 5 anys estem fent una forja aquí conjunta al carrer, que el que fem és fer una peça entre tots els forjadors que venen. Entre tots estem fent una brana, que és una composició de 9 tramades, i el que estan picant per aquí són les balustres, és a dir, són els ferros verticals que veiem a les reixes o a les valles, no? En aquest cas són unes branes, unes defenses per no caure. La fira té 2 parts, que una part és la forja al carrer, que fem aquí, i l'altra part és l'exposició, que fem a la casa de Can Llaudes, que és una casa privada, que és molt maca i ens deixen per fer l'exposició. Hi ha aproximadament unes 60 peces de diferents escultors, artesans, ferrers, de tot tipus. Hi ha peces de tot tipus. Aquest any farem una brana que anirà a una església que està aquí a l'entrada de Besalú, a Sant Martí de la Capellada. El que farem serà fer, de moment hem preparat uns marcs i uns pilars perquè aguantin els diferents barrots que aniran fent tots els ferrers. Gent de Campdevànol, gent d'Arles Sirtec, que estem precisament agermanats amb Arles Sirtec gràcies a la iniciativa d'en Pere Soler. Va anar així això, sense en Pere Soler segurament. I part d'allò, d'aquest èxit, d'aquesta germanor que tenim en aquest moment amb els forjadors de la ferroneria de la Catalunya Nord, és gràcies a en Pere Soler. Soc historiadora de l'art i actualment estic realitzant el meu doctorat. Aquesta conferència que realitzaré avui sobre Jujol i Laforja ve directament relacionada amb el treball d'investigació que estic realitzant i es va considerar que era interessant perquè aquest any justament es celebren els 140 anys de Jujol, del naixement de Jujol.
Soc el Xavier Santos, el meu paper aquí és que participo de la fira des de fa molts anys, quasi bé des que va començar. Bàsicament, la forja és molt difícil de portar-la a terme només una persona. Sempre necessites algú que t'estigui aguantant el ferro, o que t'estigui mallant, o que t'estigui, no sé, assistint en moltes feines, no? moltes facetes de les feines. Llavors jo suposo que això genera una mena de companyerisme i per tant una mena de germanor, que és el que es veu en aquestes fites, perquè el que tu penses, has de pensar que nosaltres per fer aquesta demostració aquí s'hauran de jugar molt probablement 10.000 quilos de material. Aquesta és una fira que uneix un passat no recent, sinó un passat ja molt antic, tant per les excavacions que hem tingut arqueològiques, que ens han sortit forges, com per forjadors que hem tingut del segle passat a Besalú, i hem ajuntat l'esforç d'Acuns i dels forjadors que podeu veure aquí darrere amb l'esforç municipal de millorar i potenciar aquest projecte conjuntament amb altres poblacions. I això, doncs, evidentment, ha tingut el resultat que ha tingut, que hem pogut veure avui, una fira extremadament lluïda i molt participada.